a tothom. Estem aquí al tercer dia de xerrada en el cicle Insights on Babel i avui estem amb Pere Romà, que és músic, tècnic de so, productor audiovisual, què més em deixo, enginyer de so, artista i el millor de tot, una grandíssima persona. En aquesta tercera xerrada parlarem de dues fases que va fer, o de dos parts que va incidir en el projecte, que va ser en la masterització del disc i sobretot en la gravació i producció del videoclip. El disc és un enregistrament d'una impro musical en directe i està gravada a una sola presa. Vam fer-ho amb una sola toma i sense limitació de temps. Llavors, el primer que et volia preguntar és, tot i això que estigués reduïts als temps, perquè després vaig fer-ne l'edició, recordem que em va sortir una gravació de 10 hores, i d'aquí en sortiran 2 discos i vam fer una selecció per 2 discos, però cada track, que eren molt extensos, els vam anar reduint, tot i així van haver-hi tracks una mica llargs. Tot i que els temps dels tracks estan reduïts, podríem dir que no és habitual que hi hagin tracks o pistes que són de 5 minuts, de 7, inclús de 9, fins a l'últim track, que ja ho vam explicar en la primera xerrada, és un track que és cru, és ben cru, tal qual es va gravar, tal qual s'ha editat i s'ha ficat. I la pregunta que volia fer és, tot i que estan reduïts els temps de cada track, si això va influir d'alguna manera a l'hora de masteritzar tracks que són llargs. La durada en si no influeix amb la masterització. El que sí que influeix és que el teu projecte, a nivell sonor, cada cançó tenia una sèrie, que si vols després ho podem explicar, però cada cançó tenia una sèrie de particularitats que a l'hora de masteritzar les havies de tenir en compte. Però el fet de la durada, això és una cosa que quan masteritzem, o sigui, ni ens afecta, ni ens influeix, no utilitzem màquines diferents en una cançó de 20 segons com una de 20 minuts. O sigui, bàsicament, que si vols després també en parlem, però bàsicament hi ha 2 coses a tenir en compte. Una, la globalitat del disc, i la segona, la particularitat de cada cançó. El disc, com vam dir i ja ho hem explicat altres vegades, és un disc sense electrònica, però sí que utilitza pedals d'efectes perquè el que intentava, amb 2 únics instruments, amb una flauta i una guitarra, cadascú electrificada, és anar fent còmputs de piles, de capes, per crear una textura en concret, tant amb la flauta, amb la guitarra i conjuntament. Sense arribar al wall of sound, saps? El mur de so i coses d'aquestes, que és una sobresaturació o una compactació d'una pila, en quins patrons et fixaves per tantes piles de capes i capes i capes que en el fons no hi ha una estructura, sinó que és un conjunt de sonoritats. Abans has dit que no era un disco de música electrònica perquè, efectivament, en la gravació, però això ho sabem tu i jo, però també és un disc que segons qui l'escolti tal com està, vull dir, segons qui l'escolti pot fins i tot semblar música electrònica, no? Aquí hi ha un hàndicap principal. El hàndicap principal és que quan es va gravar això, el que es primava més que el tema tècnic era el tema de feeling. O sigui, tu i l'Agustí, quan estàveu tocant, estàveu improvisant, es buscava el tema del feeling. Llavors, un disco de pop-rock a l'ús, hi ha una sèrie de coses a fer que són sota cavallo rei, que ho fem sempre igual, sempre per tothom i sempre d'allò. Sam Babels té una sèrie de peculiaritats. Començant per com ho veu gravar, amb els mitjans en què ho veu gravar, s'havia de restaurar una miqueta el so per el que nosaltres en diem ecoquirúrgica. És una cosa que ja venia mesclada, que això ja hi havia un gran treball fet, venia mesclat i venia editat, o sigui, ja hi ha una gran feina feta. El que passa que, com que és una feina que heu estat moltes hores, moltes vegades, quan estàs moltes hores en un projecte, perds de vista certes coses. I llavors, clar, a mi em va arribar ja amb moltes hores de treball, moltes hores fetes. I a mi això em permetia una frescura i em permetia que en la primera fase del màstering, que és la fase de petites correccions, d'eco sobretot, jo estar amb el cap lliure.
no estava ni influenciat ni res. Llavors aquí és on entra el fet de, com que s'ha gravat en diferents moments, amb diferent tècnica, amb diferent cosa, una mica el d'unificar coses, però ja et dic, molt petites cosetes, de cada cançó, buscar aquí aquesta freqüència, aquí aquesta altra. O sigui, això és una cosa que és un procés que es fa amb totes les masteritzacions, sigui a l'estil que sigui, el que passa que amb el teu disc és on potser hi havia més feina, no?, en l'aspecte aquest d'arreglar coses, d'aquestes d'equalització. Bé, després ja, clar, un cop has fet l'equalització aquesta més quirúrgica, que s'acostuma a fer amb una equalització, amb un equalitzador net, no?, després hi ha com l'equalitzador de donar-li color. Llavors aquí cada mastrillo tiene su librillo i una mica dins del global de les cançons, potser m'estic tornant una mica tècnic, però em surt així, una mica amb el global de les cançons, els estudis la gent que masteritzem, tenim com un parell o 3 d'equalitzadors que donen un color determinat, no? I llavors amb la compressió final. L'ús de pedals d'efectes et dona unes possibilitats de so molt xules, molt engrescadores, inclús molt marge, molt joc. Jo sempre dic que et dona molt de joc. Però clar, això et dona unes possibilitats sonores versus una qualitat de la mostra final, no? Vam fer una gran feina d'edició per treure aquestes sonoritats que et donen els pedals, perquè els pedals, recordem, donen uns efectes molt xulos, però els pedals analògics donen moltes interferències i donen molta borralla per entremig. Llavors, totes aquestes coses, quan t'arriba un màster, doncs, home, possiblement devies dir, ostres, això encara no està prou net, no? Això ha sigut un treball en equip i, a més, són aquestes coses perquè és un treball en equip amb gent que no es coneix, perquè tu i jo no ens coneixem, però qui ho ha editat o qui ho ha mesclat, jo no ho he editat, jo no ho conec. És com un treball en equip en fases, però tot això que estem explicant és una cosa que saps tu més que ningú, però que sabem els que hem estat en aquesta fase, però el resultat final dins del tipus de so que té el teu treball, el resultat final, vull dir, és una cosa que sabem nosaltres com s'hi ha arribat, però el resultat final és un resultat homologable. O sigui, és un disco que potser sí que no s'ha gravat en un superestudi, però és un resultat que hem aconseguit mitjançant tots aquests petits processos anar-li donant una forma perquè sigui una cosa homologable i que nosaltres sabem com s'hi ha arribat. I, de fet, això és el més important de l'àudio. Fent una mica d'història, hi ha 3 tipus de gent que ens dediquem al so, no? La gent de fa molts anys, no?, que et diuen, la gent que tenen 60 anys, que diuen, el que mola és l'analògic, no? La meva generació, que sóc mig vell, mig jove, que ens mola l'analògic i lo digital, i els nanos de 20 anys, que és digital, no? I hi ha un dels productors més bèsties que hi ha, que es diu, no ho sé pronunciar, però es diu Andrew Swebbs, és un tio que ha estat en Metallica, Bruce Springsteen, no sé què, i aquest va ser el primer productor que de la ultra vella escola, perquè és un tio que deu tenir 60 anys, va ser el primer productor que et mesclava un disco de Green Day, o sigui, un disco que ha vengut milions de discos, amb un portàtil, 4 plugins i enxufat uns monitors de 10.000 euros o 20.000 euros, però amb un portàtil. I la seva teoria és, lo important és el que surt pels altaveus. Com jo he arribat aquí, és el meu problema. Llavors, si jo sóc capaç de, únicament utilitzant plugins, fer que el so emocioni, és el meu problema, no? Llavors, això que explicàvem, no?, de que ha sigut com un treball d'equip de gent que no es coneixia amb diferents, que no s'ha conegut persona a persona en diferents moments, però que al final és una cosa homologable i presentable i que es pot escoltar i professional. En quins detallets et vas anar fixant més quan anaves masteritzant? És a dir, has parlat abans de freqüències o et fixaves més en aspectes més, vull dir, o sonors, acústics, de freqüències... Dintre de les 3 fases que et comentava, hi ha primer una fase tècnica, no?, de dir que vosaltres veu treure molt so de línia, molta brutícia entre cometes. Jo em vaig detectar una mica més i la vaig treure, però també es va intentar jugar que aquest so, aquesta freqüència jugués a favor de tot, no? O sigui, hi ha 3 fases. Una primera fase que és més tècnica i una segona, que és la que m'estàs demanant, que és més a nivell, el que et comentava, no? A nivell de cada cançó, primer una globalitat, no?, i després una particularitat. Llavors, cada cançó, pel nom de la cançó, per el que a mi m'inspirava, t'inspira com una cosa o uns colors
que tu, com que tens uns colors a l'estudi, unes equalitzacions, no? Per exemple, hi ha un tipus d'equalitzadors que es diuen Pultec, que són uns equalitzadors a vàlvules, que tenen un baix molt rodó, un agut molt sedós, que són com molt conservadors, no? Llavors, ara no recordo exactament a quina cançó, no? Però hi havia certes cançons que se li donava a cert punt amb aquest equalitzador, però era una mica el feeling que em donava a mi la cançó, no? Perquè també dintre de la feina de la masterització, que pot semblar des de fora tècnica, també hi ha un punt artístic, no? Però tot sempre a petites coses, no? Per exemple, hi ha els equalitzadors NIF que no s'acostumen a utilitzar pel tema de mastering, però, per exemple, a mi personalment hi ha certs greus i certs mitjos dels equalitzadors NIF que amb certa d'allò, que a mi, ja no recordo en quin tema ho vaig fer, però sé que el vaig utilitzar, no? Després, a nivell de compressió, sí que aquí és una cosa més unificadora i aquí vaig utilitzar un compressor més net i polit, per no embrutar una mica més, perquè, per exemple, a mi m'agrada embrutar, o sigui, jo soc d'embrutar, jo distorsiono les caixes, distorsiono les veus, distorsiono quasi tots els baixos que gravo i fins i tot quan masteritzo coses que he gravat jo, embruto, no? Hi ha un cert tipus de compressors que donen una distorsió harmònica, que és una distorsió bonica, que li posem. En canvi, en el teu disc vaig utilitzar, per comprimir la compressió de mastering d'un 2 dB molt poc, vaig utilitzar un compressor més net, perquè jo crec que, vaig provar els dos i a mi em resultava més agradable a l'oïda. I llavors, l'últim pas, el que seria la limitació, que són els 3 passos del mastering, l'últim pas, la limitació, són uns discos molt agraïts de masteritzar, perquè l'estil, ni l'artista ni ningú t'exigeix que estiguis sobrecomprimit o que estiguis sobrelimitat. Llavors, són discos que s'ha de mantenir com un rang dinàmic i que no hi ha una exigència comercial de que estigui apretat. Com quan estàs gravant un disco de rock and roll, allò ha d'estar així, hi ha una sèrie d'exigències. I el tipus de música que fas torrant, això no hi és. I això dona més marge, no? Suposo, llavors, per poder experimentar. Clar, perquè representa que una mica a la gent que ens dediquem a això, quan ens arriba un projecte diferent, sigui el que sigui, però diferent, sempre és més engrescador i sempre pots provar més coses i sempre, quan fas coses que són sota cavall o rei, si el grup no et pots moure d'allà, no? I, tot té el seu. L'Albert Palomar, si no el coneixeu, a part de músic, que ja ha composat i ha editat i publicat uns quants discos, a més també és el tècnic i director d'Aviram Studi i el director, realitzador, càmera i l'ànima d'Aviram Films. És a dir, que vam treballar amb els dos estudis, tant amb la masterització amb Aviram Studi com amb Aviram Films, que vam fer tota la part del videoclip. Aquí sí que va haver-hi una aventura a lo gordo. Recordem que el videoclip està fet sobre el track que es diu Mel, i podria explicar-vos que l'Albert va ser un dels que va portar de dir, escollir quin tema extraiem per fer-ne, seleccionàvem per poder fer el videoclip. Entenguem que, clar, quan tu fas un disc comercial, de música comercial, pop, rock, el que vulguis, doncs has de buscar aquell hit. Però amb un estil de música com és la que nosaltres hem presentat, el primer de tot és què selecciono i per a què, no? I per quin mitjà o a quina finalitat. Per què et vas decantar per Mel? Per mi Mel és un hit, saps? Sí, és el hit. No, el teu disc és un disc que evoca imatges. Quan estàs en modo vídeo, quan estàs en modo imatge, doncs això, tu escoltes els discos, o jo escolto els discos veient imatges, no? I llavors una mica, no sé, a mi és una cançó que em va cridar visualment, més que sonorament. O sigui, sonorament, t'he dit que era un hit, o així mig amb cachondeo, perquè també és la cançó més digerible a tots nivells, no? A nivell de so, fas un recurs amb la flauta que tu com a flautista
segur que no és una cosa que t'impressioni, però la gent que no som del món de la flauta, els recursos que fas amb aquesta cançó, són uns recursos que evoquen moltes coses, que són impressionants, per tu potser no, però la gent que no som d'aquest món sí, i res, i llavors, clar, tu pensa que quan masteritzes o quan mescles un disc l'escoltes 1000 vegades, no? Llavors, hi ha cançons que no saps per què t'atrapen i cançons... Llavors, quan parlàvem del videoclip, doncs, bueno, sempre és millor treballar amb una cançó que et motiva, no? O que li veus coses visuals, que no amb una altra que potser no et motiva tant. Pots treballar igualment, però és diferent. Teníem la dicotomia entre nosaltres, o encara la tinc jo, entre videoclip o videodansa. La diferència entre el videoclip i el videodansa clarament és l'objectiu, no? O sigui, en el fons un videoclip és una... En el concepte pop-rock o en concepte... és una peça promocional, no? I un videodansa és una peça artística, no? Un videoclip dura uns 3 minuts, un videodansa te'n pot durar 70 o 20 o 30. En el teu cas, la frontera de què és, si és videoclip o videodansa, està una mica difusa, no? Està una mica difusa. Té dels dos mons, o sigui, segons com ho veiguis o com ho pintis és un videodansa, o sigui, tu li presentes a algú com a videodansa, és un videodansa, però com a concepte també és un videoclip. Per què és un videoclip? Perquè manté moltes de l'estructura d'un videoclip, té una presentació, té un nus, té un desenllaç, ajuda a explicar una història, coses que potser en un videodansa no necessita per què explicar una història o no necessita per què haver-hi una presentació, un nus i un desenllaç, per exemple. En què et vas fixar durant la preproducció? Emocions, detalls, idees, matisos, ubicacions... Què vas anar associant de la Mel per fer aquest vídeo? Més que fixar-me, el procés creatiu, la peculiaritat que va tenir el procés creatiu del videoclip que vam fer és que a vegades quan fem videoclips l'artista ens llença una pilota, no? Ens diu, aquí tinc una cançó, jo del món audiovisual o del món d'allò, agafa la pilota i fes-me un videoclip, perquè me'l demana la discogràfica, no? I llavors allà t'ho deixo. En canvi, en el teu cas va ser diferent perquè, com bé deies, a mi el tema de la dansa contemporània em va esclatar a la cara per la meva parella que es dedica a això i és un món que jo desconeixia, o sigui, com a la dansa clàssica no m'interessava, però el que és la dansa contemporània em flipa. De fet, avui mateix he estat parlant d'un possible videoclip amb un artista i possiblement també hi haurà dansa. I llavors, clar, la diferència amb el teu videoclip va ser que en el procés creatiu els dos, no recordo com va anar, però jo crec que els dos ho vam veure bastant clar, per una banda, i per altra banda és un llenguatge que tu domines, o sigui, tu has de ser coreògraf, a l'haver estat... Bé, és un llenguatge que tu domines, no? I llavors vam partir que els dos ens va trempar la idea de videodansa, vam partir també que el que era pluja d'idees ho vam anar fent entre els dos, o sigui, no va ser un procés de músic-videògraf, sinó que va ser una cosa bastant dels dos, donant-hi voltes, i també vam partir del que et deia, de les idees que tenia jo visuals quan escoltava la teva música, que escoltava colors càlids, colors grocs, i tu, paral·lelament, sense estar dins del meu cervell, em vas passar aquell vídeo d'un fuster que d'allò, una idea que tu tenies que t'inspirava i, ostres, a nivell de colors i de formes, s'assemblava molt per bollo o per, no sé com, per xorra, s'assemblava molt el que tu tenies al cap amb el que jo tenia al cap i, a més, per aquelles caramboles, perquè quan estàs obert amb tot, les coses venen, no? Sembla molt hippie, però és que realment és així, no? I quan estàs obert i estàs emocionat i tot, les coses venen i es connecten. I mentre tu i jo ens connectàvem amb això, em connecta que tinc un amic de fa molts anys, és fuster, i té un espai on treballa que és espectacular. I clar, les imatges, el càlid, la dansa, el Marc, que té el taller aquest, el seu taller, tot va quadrar, llavors res podia anar malament. O sigui, ja abans de gravar, res podia anar malament. El track que vam seleccionar és Mel, quan interpretàvem musicalment la Mel, era també fer el procés de la Mel, no?
l'agafo, l'inspecciono, l'investigo, l'assaborejo, ja vas introduint-te en el procés i després l'aprens, t'explota, els sabors, bueno, tot això, i després com et queda el regust. I va ser molt encertat i és molt maco perquè estem dins d'una fusteria. L'Albert com va poder unir aquesta idea de la mel, no només amb, com deia ell, amb els colors que té uns colors torrats, aquesta música així, sinó com introduir aquest procés d'assaborir la mel amb el procés d'elaboració dins d'una fusteria. I, bueno, jo no sé, jo vaig quedar ensimismat de com vas elaborar aquesta simbiosi o aquesta connexió entre un producte i un altre, no? Que a més, després vam trobar-li moltes interrelacions entre ells, moltes. I també, de tot això que expliques, també el fet de la troballa del Marc, no? El ballarí. O sigui, aquí va ser molt bèstia, perquè nosaltres estàvem com connectats, doncs el Marc, clar, o sigui, va captar la idea que tu i jo teníem al cap. Qui ho deia allò? El Franz Zappa deia que parlar sobre música és com ballar sobre arquitectura, no? Vull dir que podem divagar, però clar, o sigui, una idea que teníem tu i jo al cap, diguem-ne una mica abstracta, transmetre-la a un ballarí que en un espai ell expressés el que tu i jo teníem al cap, amb una càmera, en moviment tot, doncs va fluir. I són coses que passen. Hi ha rodatges que es flueix i rodatges on no es flueix tant i llavors amb edició tu has de muntar perquè la cosa funcioni, no? El Marc, com tu bé deies, ens va anar molt bé perquè va ser l'eix que unia les dues coses, la mel i la fusta, el procés aquest d'elaboració i de degustació. Una de les coses que a mi m'ha agradat molt, espero que el públic se n'adoni, és que allà hi havia dos ballarins. I un era el Marc i l'altre era la càmera. Perquè la càmera, encara, tot i que sempre anava a buscar, tenia un punt de moviment molt maco. Si us hi fixeu bé, hi ha molts plànols que la càmera l'enfoca però es mou en el moviment, el ressegueix en el moviment o va rebufo i continua el moviment que estava fent el ballarí. I m'agrada molt que, tot i aparèixer una sola persona, la càmera, com si fos un espectador més que també interrelaciona amb el ballarí. Això va ser molt maco. Especialment durant l'enregistrament. En què et vas fixar més o en què et vas centrar? Bàsicament, amb dues coses. Una, l'espai que teníem. Teníem un espai que ens donava diferents possibilitats. I llavors va ser una mica, ho vam parir una mica in situ. O sigui, no és un videoclip que anéssim allà amb un storyboard, amb unes idees. La meva manera de treballar és una mica així, no? A mi m'agrada treballar sol o amb un equip petit, no m'agrada treballar amb grans equips. M'agrada treballar molt càmera en mà, m'agrada molt intentar que això que comentava el Ran, que és com si jo estigués ballant al costat del ballarí, treballar amb càmera en mà perquè et dona aquesta proximitat que et pots apropar, tirar enrere. I llavors una mica el que ens vam fixar és això, és una mica estàvem en un taller on realment, mentre nosaltres estàvem gravant, també s'estava treballant, o sigui, el fuster estava allà treballant, tot i que crec que no surt el videoclip, però estava allà treballant. I llavors coses a fixar-me és, primer, l'espai que tenim i les possibilitats que ens dona. Vull dir, hi ha moltes coses, al principi del videoclip, que està tancat ell amb unes fustes, doncs són coses que al mateix espai ens anava dient a nosaltres, no? Feu això, veniu cap aquí, no? Vam provar coses, hi ha moltes coses que hem gravat que no surten en el videoclip. Amb què em fixava? Doncs em fixava en això, amb què ens podia donar l'espai, i repeteixo, tot això ha funcionat perquè tot fluïa. Si no flueix, no funciona. És molt important això que deies, que sí que vam preparar moltes coses, com us dèiem també amb la xerrada amb l'Agustí, que va haver-hi molta preparació, però és que la música és improvisada i amb el vídeo també. És a dir, hi havia molta cosa preparada i madurada, però la gràcia era improvisar, perquè la música és improvisada. Llavors, hi havia coses que havien de ser sí o sí improvisades perquè és la part natural, la part ostres, què surt, què et genera. Inclús amb el ballarí, hi havia moltes coses que ell mateix les estava improvisant en aquell moment perquè buscàvem això. I això també ens ha donat una naturalitat, també ens va donar que anava molt ben rodat tot,
i ens va anar molt bé alhora perquè era molt natural, no? Què és el que amb el que més vas gaudir? I què és el que més et vas haver d'esforçar a l'hora parlem del vídeo, A veure, gaudir. Els que tenim la sort de treballar per projectes, una mica ho gaudim tot, no? Però gaudir en dues coses. Una, a la possibilitat de poder treballar amb alguna diferent, no? Que sempre és enriquidor, no? Si treballar amb alguna que no has fet, no? Amb un estil que no has fet, amb una música que no has fet, amb un artista que no has treballat, això sempre és enriquidor. El que et comentava abans el fet del treball en equip total, no? O sigui, hòstia, és que l'obra aquesta és l'esforç de molta gent, és l'implicació de molta gent, no? I tothom s'hi ha esforçat i tothom s'hi ha implicat. Hosti, això, surti com surti, vagi com vagi, ja la satisfacció que et dona això ja d'això. O sigui, a nivell de sensacions potser això és el més gran. I amb què m'he tingut d'esforçar més? És que, clar, la gent té associat l'esforç com una cosa negativa, però com que ho disfruto tant, jo, tot això, que potser sí que l'esforç, si va haver-hi esforç, va ser més amb el mastering que amb el videoclip. El videoclip tot va anar bastant rodat. Ja et dic, videodanses o videoclips n'he fet tropocientos i masteritzar un disco del Ran Roger n'he fet un, no? Llavors, doncs, hi ha més complexitat, no? Creus que t'ha portat alguna cosa a nivell musical, artístic? Segur, som el que mengem, no? En tots els aspectes, doncs segur. També, a veure, a nivell de so, fa 20 anys o 10 anys que m'hi dedico professionalment, però 20 que estic remenant. A nivell de vídeo fa menys, potser fa 3 o 4 anys que estic fent videoclips i clar, sempre hi ha una evolució, no? Sempre hi ha una evolució i d'un projecte n'aprens una cosa que passa a l'altre i estàs en un projecte i te'n recordes d'allò que va passar amb l'altre que t'ajuda no sé què. Hi ha coses que faries diferent, doncs sí, sempre, clar, sí. Volia fer una valoració, que si em poguessis fer una valoració entre com va ser el plantejament i versus el final, no? La sensació del resultat final. En el teu cas, més que amb el que ningú, sorpresa, no? Perquè, o sigui, quan ve una banda de rock and roll amb una maqueta, tu ja saps com sonarà. Ja ho saps com sonarà el resultat final, perquè portes molts anys i saps com toca la gent, saps com... Quan has de fer un videoclip i coneixes els músics, ja saps com anirà, més o menys. El teu no en teníem ni idea, ni tu ni jo. És menys previsible. És zero previsible. Jo quan tu me'n parlaves, si en aquell moment m'haguessis dit com t'imagines un videoclip d'això, no en tindria ni idea. En canvi, si em dius com t'imagines el proper videoclip del disco que faran d'aquí 3 anys a Sopa de Cabra, me l'imagino. Si m'imagino una noia de nit caminant per un llac, el Gerard Quintana amb els cabells així, què vull dir? Però com serà el proper videoclip del Ran Roger no en tinc ni idea. No en tinc ni idea. Volia donar moltíssimes gràcies per l'estona que hem passat, per tota la informació que ens has donat. I res, no deixeu de seguir la feina del Robert perquè no para de publicar, de produir per altres artistes que estan en boga de tothom. I moltíssimes gràcies per tot, guapo. A tu, tant, un petó. Adéu. Adéu.